Quines diferències hi ha entre el bucle magnètic i l'emissora FM? El bucle magnètic permet l'anonimat de les persones amb sordesa, ja que sempre està connectat. Quan la persona amb sordesa veu el senyal de bucle magnètic, només ha d'activar el receptor del seu implant o del seu audiòfon. En canvi, per fer servir l'emissora FM, cal demanar-ne el receptor. D'altra banda, no totes les persones amb sordesa porten pròtesis, ni totes les pròtesis tenen activada l'opció de rebre el senyal del bucle magnètic, de manera que les emissores FM poden arribar a més gent. El bucle magnètic no requereix personal específic que el gestioni. Les emissores FM requereixen que algú les mantingui carregades, que les reparteixi i les reculli. Si necessites consell o acompanyament per fer accessibles els teus espais i activitats, contacta'ns i t'ajudarem. Si necessites saber si la teva pròtesi pot captar el bucle magnètic, pregunta-li al teu audioprotetista.